de tots els temps, llunyans i propers. Vull recordar i demanar al conjunt de partits polítics la necessitat de sumar, la necessitat d'evitar crítiques destructives simplement per fixar posicionaments polítics. És el moment d'assumir que només en la suma de l'esforç de tots, la nostra comunitat tornarà a ser terra d'emprenedors, generador de la riquesa, de lloc de feina i de benestar a la nostra societat. Parlant de sumar esforços i aconseguir el consens de tots, voldria remarcar i donar les gràcies als Consells Insulars per la ingent tasca duita a terme en el si de la Conferència de Presidents. Fruit d'aquesta feina i de la col·laboració ben entesa entre tots, hem establert el full de ruta per anar solucionant els problemes que afecten i que sabem que afecten en els Consells, a les institucions insulars. Així, qüestions com les inversions estatutàries, el pagament del deute en els Consells, la connectivitat aèria en les illes i la península s'està solucionant. D'altra banda, hem avançat molt en la futura llei de finançament dels Consells Insulars, ja en una fase pràcticament final. Un text normatiu absolutament necessari per establir un finançament just i equitatiu que permeti als Consells tenir el que no tenen ara, la seguretat jurídica per prestar als ciutadans el servei que els hi toca prestar. Aquest any, senyores i senyors, aquest any la llei de finançament de Consells serà una realitat.